Hola, sóc jo, n'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més, i crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de com es mou un tren. Tot comença l'any 1807, quan una locomotora plena de fum i soroll va recórrer el primer tram ferroviari d'Europa. T'imagines un món sense trens? Abans, si la gent volia viatjar lluny, ho havia de fer a peu, a cavall o amb carros. Podien trigar dies a fer el que avui fem en unes poques hores, però la invenció del tren ho va canviar tot. Vinga, posa't còmode. Avui t'explico què hi ha dins d'aquests vehicles tan llargs que criden tant l'atenció quan els veus lliscar damunt les vies. I potser et sorprendrà saber què fa que es puguin moure tan de pressa. Imaginem-nos un tren a punt de sortir d'una estació de València en direcció a Barcelona. La gent puja, les portes es tanquen, sona un petit xiulet i arriba el moment. Tot comença a bellugar-se lentament, com si fos un animal gegant despertant-se de la migdiada. Però què és exactament el que fa moure aquest animal gegant? La clau està a la locomotora. És la part primera del tren, sovint més grossa o amb una forma diferent de la resta, la que té unes finestres grans per on el maquinista observa el camí. El maquinista, la persona que condueix el tren, prem un botó o mou una palanca, i màgicament alguna cosa dins la locomotora comença a treballar. Als primers trens que van existir, la força la donava el vapor. La locomotora tenia una gran caldera on s'hi cremava carbó. Quan encens carbó, fa una calor fortíssima, com quan encens una barbacoa, però multiplicat moltes vegades. Aquesta calor escalfava una gran quantitat d'aigua fins que es convertia en vapor, com el que surt de l'olla quan bull l'aigua a la cuina. I aquest vapor empenyia un pistó gegant que a la vegada feia girar les rodes, i el tren, a poc, començava a avançar. Potser et sona la paraula pistó d'alguna altra banda? És com una mena de cilindre que es mou endavant i endarrere, una mica com un èmbol que pressiona. Imagina't quan fas servir una xeringa de plàstic per jugar. Si l'omples d'aigua i prems fort, l'aigua surt disparada. El pistó, salvant les distàncies, fa servir la pressió del vapor per moure una peça, i aquesta, les rodes. Amb el temps, però, la tecnologia va avançar molt. Al segle XX van arribar les locomotores dièsel. Aquest cop, el tren ja no cremava carbó, sinó un líquid molt inflamable anomenat gasoil. El motor dièsel engegava i feia rodar un generador que produïa electricitat, i així els motors elèctrics feien girar les rodes. Una mica com un cotxe molt gran, però especial per circular per les vies. Avui dia, la majoria de trens que veus a Catalunya, a les Illes, al País Valencià i a molts indrets d'Europa són elèctrics. Si mires una via de tren moderna, sovint hi veus un cable molt gruixut amunt que recorre tot el camí per on passa el tren. Aquest cable es diu catenària i és per on circula l'electricitat que arriba fins al tren. Imagina-la com un cable d'endoll superllarg, tan llarg que arriba d'una ciutat a una altra. El tren fa servir una peça anomenada pantògraf, una mena de braç metàl·lic que toca aquest cable i xucla, per dir-ho d'alguna manera, l'electricitat. L'electricitat viatja pel pantògraf fins als motors elèctrics del tren, que són molt potents. Així doncs, el tren pot començar a avançar gairebé en silenci, només sentint un suau brunzit, molt diferent del soroll fort de les velles locomotores de vapor. Però, per molt potent que sigui el motor, cal recordar que un tren és molt i molt gran. Alguns tenen dotzenes de vagons i poden pesar tantes tones com tot el pes junts de molts cotxes, camions, autobusos i fins i tot animals. Així que, per moure's, també necessita una bona amiga, la via. Les vies del tren són dues barres de ferro paral·leles, anomenades rails, que s'aguanten damunt d'uns travessers. Si algun cop has vist una via de prop, ja saps que sembla una mena d'escala gegant posada a terra. El ferro de les vies és molt fort i llis. Així, les rodes del tren, que són també molt dures, poden rodar sense gairebé gens de fricció, és a dir, sense gairebé res que freni el moviment. Imagina't que llisques una figura de joguina sobre una taula plena de farina, en lloc de sobre una catifa. La taula et permet anar molt més lluny amb un mínim esforç. A més, les rodes dels trens tenen una forma una mica corbada. No són completament planes, amb una vora anomenada llavi, que s'ajusta perfectament al rail.
Això fa que el tren no pugui sortir-se'n fàcilment, encara que vagi de pressa. Són una mica com aquells botons de pressió que encaixen just a la vora d'una màniga. I aquí ve una curiositat. Sabies que el maquinista, tot i conduir, no fa girar el tren com si fos un cotxe? El tren va exactament per on van les vies. No té volant, sinó que el camí està decidit ja per uns mecanismes anomenats canvis d'agulla. Les agulles són uns rails mòbils que, quan cal, es desplacen per permetre que el tren agafi una via o una altra, com si fos una bifurcació a la carretera, però amb ferro. Així, poden canviar el seu destí i passar, per exemple, de la línia de Manresa a la de Cerdanyola, sense sortir-se'n mai dels rails. Seguim. Què passa en tots els vagons enganxats a la locomotora? Com pot la força d'un sol motor arrossegar tantes tones? Aquí tenim la resposta. Els vagons s'uneixen amb unes peces metàl·liques anomenades enganxals i darrere la locomotora o en alguns altres vagons hi ha motors auxiliars. Aquests motors reparteixen l'esforç. Saps com moltes persones empenyent un armari gros poden moure'l més fàcilment que una sola? Doncs els trens moderns fan el mateix. Diversos motors elèctrics treballant junts, repartits al llarg del tren. A tot això, perquè un tren avanci segur, cal vigilar moltes coses més. Velocitat, visibilitat, senyals de seguretat, comunicacions. La feina del maquinista exigeix estar molt atent, però també hi ha sistemes automàtics que alerten si alguna cosa no va bé. A més, pots preguntar-te, per què alguns trens són molt ràpids, com el TGV o l'AVE, mentre que d'altres, com els trens regionals o els tramvies, són més lents? La resposta la trobem una altra vegada a la tecnologia del motor, però també en la qualitat de les vies. Els trens d'alta velocitat tenen raïls especials, molt rectes, amb poques corbes, i motors molt més potents. No passen per qualsevol lloc, sinó que tenen el seu camí reservat, gairebé com una pista d'atletisme exclusiva. El tren, durant molts anys, ha estat una de les formes de transport preferides. No només per la rapidesa a la qual pot viatjar, sinó també per la quantitat de persones o mercaderies que pot moure d'una vegada. Pensa-ho, un sol tren pot portar fàcilment una escola sencera d'una ciutat a una altra, o milers de tones de taronges valencianes, oli català, sobrassada mallorquina o llibres editats a Perpinyà. No és només un mitjà per anar d'un lloc a un altre. Els trens connecten pobles i ciutats, històries i persones. Potser algun cop, en plena nit, has sentit passar un tren a prop o has mirat per la finestra d'un vagó. Tot il·luminat, el món a fora s'adorm, encara que dins el tren tot és moviment suau i constant. No és estrany que a moltes persones els agradi viatjar en tren per pensar, llegir o simplement deixar-se endur pel trajecte. I no podem oblidar la importància dels trens a casa nostra. Els ferrocarrils catalans i valencians, el tren de Sóller a Mallorca, que travessa la serra amb túnels i paisatges impressionants, el tren groc de la Cerdanya a la Catalunya Nord, que serpenteja per muntanyes nevades. Tots ells són petits miracles de l'enginyeria i de la paciència, i han fet que els territoris s'acostin, que anar a veure la família o fer excursions sigui més fàcil. Potser la propera vegada que viatges en tren entendràs una mica més tot el que passa dins aquell vehicle gegantí. Sentiràs les vibracions, el brunzit, miraràs pel vidre i et preguntaràs com pot moure's tot plegat amb tanta facilitat. Sabràs que darrere de tot això hi ha persones que han pensat, dissenyat i mantingut 1000 detalls, de fa més de 200 anys fins avui. I si alguna vegada tens curiositat, pots cercar maquetes de trens o veure com són les locomotores per dins en exposicions i museus com el de Vilanova i la Geltrú. Descobriràs pistons, engranatges, cables, motors i molta història. El món del tren no s'acaba aquí. La gent que inventa nous trens, enginyers, maquinistes, responsables d'estacions i inventores d'aparells, segueixen millorant la tecnologia any rere any. Alguns treballen per fer trens encara més ràpids, silenciosos i ecològics. Potser algun dia, qui sap, tu mateix podràs ajudar a fer trens que s'enlaidin sobre raïls magnètics, com passa ja al Japó amb el Shinkansen, que va molt més ràpid que qualsevol cotxe. Així que, la propera vegada que vegis passar un tren, para atenció.
Imagina el seu cor bategant dins la locomotora, la força invisible que l'empeny per les vies, les històries de qui viatja i qui fa possible que cada dia trens de tot el món vagin amunt i avall, entre muntanyes, platges i ciutats plenes de vida. No deixis mai de preguntar-te per què i com passen les coses. Estic segura que, algun dia, les teves respostes també posaran en marxa altres trens, altres aventures. I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.